Fem una primera visita d'aquestes obres tan importants d'Estramtren. Són unes inversions que se fan a través del conveni estatal de 443 milions d'euros, el primer conveni ferroviari que hi ha hagut en l'estat, i és una de les parts importants. Eh? És a dir, és diguem, aquest nou, no és un nou trajecte, però sí aquesta recuperació d'aquest tren que era tan emblemàtic i que anava des de Manacor fins a Artà i que recuperam amb una forma d'un tren totalment innovador, un tram tren que permet les facilitats d'un tren a nivell dels trams interurbans i que té tots els avantatges d'un sistema tramviari dins els sistemes urbans, que a més mos permetrà després a la llarga arribar a Capdepera i a Cala Ratjada, que segur que dins Cala Ratjada doncs, haurà de tenir també una circulació tramviària. És la primera visita que fem, són unes obres que varen començar el mes d'abril, van a molt bon ritme, una inversió d'aquestes obres en concret de més de 80 milions d'euros i que després se completaran després en les obres d'electrificació i en les obres de comunicacions i senyalítica. Destacar que s'està fent una feina molt important en la recuperació de les estacions, del patrimoni important i jo crec que hem de destacar que tenien aquesta tipologia d'estacions que hi havia en aquesta línia de tren, s'estan recuperant els edificis també auxiliars, tots els entorns de les estacions i també totes les obres i elements arquitectònics i constructius que tenia la via anterior, com són els ponts, més de 12 ponts, després els temes d'algun viaductes, túnels, etc etc. I això se fa amb molta cura i a més totes les obres s'estan fent també amb molta cura ambiental. Saben vostres que, per exemple, s'han hagut de replantar fins i tot 400 arbres a diversos punts del municipi. Destacar molt la col·laboració que tenim en sos ajuntament de la comarca i agrair molt en els batles de la comarca doncs, aquesta col·laboració fluida que anem tenint. I jo crec que aquestes obres a principis, a final de setembre, ja estaran acabades, després s'hauran de fer les d'electrificació, per tant, estem parlant que des del darrer trimestre de 2011 aquest tren ja podria estar en funcionament. Aviat, suposo que ho podrem aprovar ja pel Consell d'Administració de Serveis Ferroviaris, és un modificat que s'ha fet, un primer modificat que se fa d'aquestes obres, que el que fa és recollir totes les peticions i les al·legacions que s'havien fet tant des de veïns com des dels ajuntaments. Això permet, per exemple, baixar, com dèiem ara, la plataforma, de tal manera que no crearà tant d'impacte, serà molt semblant a la que hi havia, diguem, antigament, i també permet millorar moltíssimes d'algunes de coses concretes de cada ajuntament, de cada municipi, que permeten, com dic, millorar el projecte que hi havia abans. També alguna, és a dir, quan se va treure tot el projecte, se va fer un màxim d'expropiació, això sempre després intentant que se redueixi, i ara més o menys era de 8 metres, ara passarem a 5, i per tant no s'haurà d'afectar tant, diguem, les expropiacions que puguin haver afectat en els veïns. Però bé, això és una cosa que també normalment quan sol sortir el primer projecte se posen en màxim, però després s'intenta, com sempre, reduir sempre, diguem, el terreny que puguin afectar a les persones i a les finques. Bueno, el pas per Manacor és un tram molt, molt curt, estem parlant d'1,5 quilòmetres, que és, i ara, com saben vostres, se va passar tota la tramitació per la Comissió Balear de Medi Ambient, se va aprovar per unanimitat, i a partir d'ara, doncs, a partir d'ara, ja s'ha començat a parlar molt amb els tècnics mateixos de l'Ajuntament, perquè, evidentment, hi ha dues maneres de passar per allà, just pel domini públic que tenim ferroviari, o bé, que jo crec que és el que se desitja, és fer una remodelació de tot el passeig ferrocarril, perquè, al cap i a la fi, hi ha una ocasió, és a dir, hi ha una inversió per a fer, i des de Serveis Ferroviaris i també de la Direcció General ja s'està parlant en l'Ajuntament per veure com aprofitar aquesta inversió per poder remodelar tot el passeig ferrocarril, que evidentment jo crec que és una oportunitat que no se pot deixar de fer. Eh? És a dir, tots els sistemes tramviaris, i per Manacor és un sistema tramviaris, aprofiten no just ja passar en superfície, sinó també remodelar tot el passeig de tal manera que se pugui establir si se vol un carril bici, si se vol uns aparcaments, si, en fi, és a dir, la configuració que se pugui fer i la millora del mobiliari urbà que se pugui fer en aquest passeig.